Hola, em dic Ari i tinc 18 anys. Estic estudiant segon de batxillerat i bueno, des dels 13 anys que estic vivint d'una malaltia que és la leucèmia. El tractament per la leucèmia ha sigut algun molt dur en la meva vida. El projecte ARI és un projecte molt important per l'Hospital Clínic, projecte d'assistència, recerca intensiva contra la leucèmia i a favor dels trasplantaments de moll d'os per intentar millorar l'atenció en els nostres malalts i poder donar el millor tractament actual i de cara al futur. És un complement entre l'hospital i la Fundació Clínic, amb una part purament assistencial, d'hospital de dia, de recursos, però també de la innovació des del punt de vista terapèutic amb la nova tecnologia CAR. Necesitamos un empujón para poder hacer que estos linfocitos CAR puedan estar a disposición de nuestros pacientes en los pocos meses. Volem millorar lo que és el suport dels pacients i volem ampliar la seva assistència domiciliària les 24 hores del dia. Bàsicament jo recomanaria prendre-s'ho tot amb molta calma, ja que les presses no van bé i que tot acabarà arribant. Així que intentar-ho fer tot a poc i el millor possible, ja que al cap de res ja estaràs al final del camí i ja recordaràs tot com una anècdota. Bueno, a segon de batxillerat hem de realitzar el nostre treball de recerca i vam decidir fer un concert benèfic on els beneficis anessin a la leucèmia. Aquí està la meva amiga Clara Ciman i aquí està la meva amiga Maria Rossell i amb elles són amb les que he fet el treball de recerca, per tant, el concert, la nit taronja.